plataforma indiscutible del nostre teatre i ocasió de veure les millors creacions internacionals. Un premi. Ara que ja no queda quasi més res de tot el que sembla cultura, que semblen diners llançats, rebre un premi d'un programa de com continuarà aquesta cultura és magnífic. I tenir-lo el dia del llibre, però la gent de teatre ens porta l'essència, que és dir, el teatre és dues coses, un text, el llibre, per tant, i una altra cosa que són els actors, per tant, encantats de la vida i només desitjar que duri molts anys això.